agres de debò. No sé pas què té de divertit tot aquest joc. Ai! Escolta, Tina... Mireu, ha començat a ploure. Ostres, tu! Hauríem d'entrar, la roba estesa. Apanyem-nos! Sí. Jo també us ajudaré. Gràcies. Atenció, sisplau. Hem trobat una nena perduda. El pare de la nena que es diu Akiko Nakazawa, que vingui immediatament a l'oficina d'administració. El teu pare vindrà de seguida. Comença a ploure força. Escolta, nosaltres també hauríem d'anar tirant. Sí, tens raó. Tranquil·la. Em quedaré aquí amb tu fins que el teu pare et vingui a buscar, d'acord? Ets aquí! És per la influència del front fred que tota la regió de Kanto està afectada per fortes precipitacions. Aquestes pluges van acompanyades de llamps i trons i es preveu que augmentin d'intensitat. És una tempesta d'estiu. I llavors, el pingüí, com que era petit, va relliscar i va caure de cul. Vaja, pobre pingüí, quin ensurt. Adéu, fins una altra. Adéu. Moltes gràcies, nois. Tina, val més que ens afanyem. És tard. Sí, d'acord. Què? Hi ha hagut una esllavissada i han quedat tancades totes les línies. Em sap greu. Quan tornaran a circular? Com a mínim trigaran fins demà al matí. Demà? Caram, es veu que està tot tancat. Tampoc passen taxis. No sé pas què podem fer, noia. Estic pensant que si hi hagués un karaoke per aquí a prop... Aniré a mirar per allà. Tu espera'm aquí. Escolta! Ets tu, Tina? Sóc la Oi. Hola. Esteu bé? Que us heu mullat? Tranquil·la, ens hem mullat una mica, però no t'amoïnis, que estem bé. Resulta que els trens no circulen. Què? Que els trens no? Exacte. I ara... Estem buscant algun lloc per poder-nos aixoplugar. És terrible. Li demanaré a la I avi que us vingui a buscar. No t'amoïnis. Si cal, ens podem quedar a passar la nit en un karaoke. En buscaré un. Què? Hi passareu tota la nit? Ai, no. Vull dir que ens quedarem per aquí. No volia dir que... Esclar, ja t'entenc. A més, en Suzuki i en Sato són amb vosaltres també, oi? Entesos. Bé, aneu amb compte, no agafeu un refredat. Ah, sí. Dóna-li records en Kaoru, sisplau. Bé, tant li fa. T'han trucat? Sí, era la Oi. La Oi? Estava amoïnada? Sí, però li he dit que no s'amoïnés, que estaven bé. Per cert, a tu com t'ha anat? Res de res. Vaja. I ara què farem? Ja tenim el karaoke. I tant, quina sort! Això no és un local de karaoke. Em sembla que no. Per molt que dins hi hagi un karaoke, no està bé. Tens raó. Això no està bé. Tens raó. Només per la pluja. Exacte. Només per no mullar-nos.
Tina. Què vols? Digues! La tovallola. Què? Sí, gràcies. Vols que posem la tele? Esclar, molt ben pensat. Jo vaig a dutxar-me. D'acord. Estic tan xopa que tinc mullades les calces i tot. Les calces? Tu també deus haver quedat ben xop. Sí, jo també estic xop. I doncs, vols que ens dutxem junts? T'has posat vermell. Ets tan innocentat. Aquí tens aquest petit amor. Moltes gràcies. Molt bé! Ho has fet de conya! Va, ara em toca a mi. A veure... Saps què? Abans m'he quedat ben parat. Sí? Quan? Quan portaves el vestit de núvia, estava realment preciosa. Però amb què em surts ara? Et dic el que penso. Moltes gràcies. Això vol dir que la primera persona que m'ha vist vestida de núvia ets tu. Te n'has adonat? Què? Sí, és veritat. M'agradaria saber com serà el teu nòvio. I has pensat tu alguna vegada? I tant! El meu nòvio serà una persona melancòlica. Jo ho sóc, tot i que normalment no ho sembli. I, a més, serà una persona molt amable. Encara que jo faci alguna ximpleria, em mirarà amb un somriure com dient no tens remei. Tant de bo m'hi pogués casar. Caram, veig que ho tens força clar, tot això. I, evidentment, viuràs en una cabana de fusta a prop d'un llac, esclar. Exacte! I tindré molts fills i viurem envoltats d'animals, també! És com si ja t'hi veiés ara mateix, vivint allà. Ostres, quina gràcia! Veig que em coneixes molt bé, Escolta, i com és que t'agraden tant els animals? Els animals no poden parlar. I els humans hem de mirar de comprendre com se senten. A més, les persones podem parlar, però normalment no expressem els nostres sentiments. Tinc ganes de tornar a veure els animals que vaig trobar durant el viatge. Què? Què passa? Que si me'n vaig et posaràs trist? Ja sabia que em trobaries a faltar si Et vaig trobar a faltar. A primer em vas convidar a entrar al club de fotografia. Entre tots no paràvem de fer ximpleries i me'n vaig adonar que la universitat era un lloc divertit. Però, de sobte, te'n vas anar. I des de llavors, anar a la universitat ja no va ser el mateix. Ara, quan vaig a classe, puc tornar a riure, gràcies a tu. Per això, t'ho demano, sisplau, no tornis a desaparèixer de sobte com aquella vegada. Com pots dir aquestes coses sense que et faci vergonya? Que ja t'ha pujat l'alcohol. Em sembla que sí. Per culpa teva he tornat a agafar fred. Hauré de tornar a fer una dutxeta. El pare i la mare no se sentirien orgullosos de mi. Però jo, si fos en Bancaro... Per què no et dutxes tu també? Sí. Vaig a dutxar-me. Avui la Tina està molt... Què faig? Què hauria de fer? Però què estic pensant? Sí, la Tina és una amiga. Una amiga!
Tina. Escolta, he rumiat i crec que això que ens estiguem aquí no està gens bé. Jo et considero una bona amiga i, a més, doncs jo... Ostres, és típic de tu, això. Que oro, ahir em vaig quedar dormida, oi? Sí, és veritat. Va ser una nit estranya, no trobes? Tens raó. Escolta. Per què no anem fins a l'estació, agafats de la mà? Què? Bé, si et ve de gust... Ah! De debò? Perdona'm. Què? Per què? Ah, no, per res, per res. Va, tornem de pressa. L'Oi deu estar amoïnada. Però què fas? Em fas mal a la mà! De veritat? Doncs a mi no em fa mal. Mentre mirava el cel il·luminat, el cor valent